Jo sóc Eva Dénia, sóc una de les components del grup Sis veus per al poeta. Nosaltres ens hem format com un grup per homenatjar al poeta Vicent Andrés Estellés i bueno, portem ja un recorregut de 3 anys en aquest espectacle i estem molt contentes d'haver tancat aquest festival Etnomúsic perquè crec que és un festival molt, molt bonic, molt complet, que fa un recorregut per diferents músiques d'arrel. Ha sigut un honor tancar-lo. Penso que l'espai és formidable, és excepcional i bueno, estem molt contentes en el festival en general i la resposta del públic ha sigut molt calorosa. Nosaltres hem cantat al poeta Estellés utilitzant la música tradicional valenciana. Hem agafat els diferents estils de la música, fandangos, malaguenyes, boleros, granaïna, cant d'estil, albae, sabanera, i un poc he fet un recorregut per la nostra música a través de... utilitzant la veu del poeta. I utilitzem instruments de corda i instruments de percussió. Utilitzem guitarra, llaüt, guitarró i després el cello, que no és un instrument tradicional però que li dona un aire un poc diferent, un poc més clàssic, més elegant al grup. I que mos agrada. I bueno, sobretot és que mos agrada. I la xelista també mos agrada. I després percussions, percussió panderos, panderos quadrats, panderos redons i instruments de casa. I sobretot les veus. I les veus, per descomptat, però utilitzem instruments, pues, la post de planxar, de llevar, la paella en el didal, utilitzem l'almirell, el cànter, instruments, l'aixà que avui no la teníem, però sí, i les veus, i juguem en les veus. N'hi ha veus molt diferents, totes pràcticament procedents de la música tradicional, i crec que aquesta diversitat de les veus i dels estils de cada una li dona també molta força a l'espectacle.